Eden són quatre ficcions televisives autoconclusives. Quina és la gràcia i el repte més gran d'aquest projecte? Doncs aquestes quatre ficcions les hem encarregat a quatre companyies de teatre independent de Catalunya. La Calòrica, Sixto Paz, El Eje i Companyia Solitària. Elles seran les encarregades d'escriure, dirigir i interpretar aquestes peces que veureu en un pla seqüència de 35 minuts aproximadament cada una d'elles. I que a més és un salt, perquè a més és televisió, que si brillos, que si no sé què, que si no sé quantos, i tot això al teatre, mira, et fots un drap i ala. I si sues, sues, no? I no es veu. Aquí, bueno, és un repte molt gran. Ha sigut una oportunitat de provar algo que Sixto tenia a dins, perquè el Jan i jo i l'Adriana hem estudiat audiovisual. Volíem utilitzar així de clar un aparador com TV3 per poder parlar de temes que no són còmodes. I hem tingut com hàndicaps per tot arreu, saps? De que, clar, no en sabem, saps? I aquest com traspàs d'un mitjà a l'altre jo crec que és supernutritiu i que quan tornem als assajos teatrals, diguéssim, jo crec que no tornarem igual. Què s'espera la gent? Què esperem nosaltres? Cap on ho portem, no? Jugar amb el misteri de cap on, que què passarà. I ser lliures, com sempre nosaltres ho intentem ser, en tot del rotllo, en el sentit de l'humor, que de cop volta sembla una tragèdia, de cop volta intentar-ho. És l'arcàngel. L'arcàngel Sant Miquel.